Però jo, en aquest vídeo, bàsicament el que vull parlar és de les conclusions que jo, com a dona feminista, he tret estudiant la vida d'una dona artista, no? Hola, què tal? Jo sóc la Vilma Montoliu, naturopata, historiadora de l'art, i benvingut un dia més al meu canal. Com veuràs, normalment en aquest canal penjo meditacions guiades i consells per portar un estil de vida més saludable, reflexions personals que faig, etc. Juntament amb el meu Instagram, que és vilmamontoliu13, on allà faig vídeos més ràpids, posts, històries, una mica el contingut d'Instagram sempre és més ràpid i el de YouTube permet com més calma i que siguin continguts una miqueta més llargs. També teniu el Que la Vilma podcast, on la veritat és que us estaran moltíssim, on explico reflexions que tinc, cosetes que em van passant una mica relacionades amb la salut emocional i la mental, i us dono sempre el meu punt de vista com a naturopata i com a professional. Bé, al vídeo d'avui, però, m'agradaria que parléssim de la meva altra vessant, que és la d'historiadora de l'art, i una mica, jo com a historiadora de l'art no em dedico, i la veritat és que a l'Horizonte no tinc pensat dedicar-m'hi, però vaig entregar el TFG ara a principis de l'estiu, no? Ara estem a l'octubre, o al setembre, no sé quan estareu veient aquest vídeo, i llavors vull explicar-vos una mica el que va representar per mi el TFG i una mica aquesta idea de que les dones no apareixem a la història i no estem a l'art, no? També molts dels meus continguts sempre tenen una vessant feminista, llavors és una miqueta on té... Perdoneu, que em pica el nas. És una miqueta on té cabuda aquest vídeo. Bé, quan jo havia de triar el tema per al TFG, el TFG és el treball que fas quan acabes la carrera, jo suposo que això, potser si m'esteu veient des d'una altra part del món no ho sabeu. Llavors jo havia de triar, això, un tema, alguna cosa que m'interessés. I vaig tenir bastant clar que volia parlar d'una dona artista, perquè al llarg de la carrera m'havien parlat molt poc de les dones artistes i en els punts en els que m'havien parlat de les dones artistes ho havien fet en classes especials. En plan, parlem de les dones artistes en aquesta assignatura del 19, anem a parlar de les dones artistes del 19 i li dediquem aquesta classe d'hora i mitja, o sigui, com fora totalment com de la història, saps? En plan, com càpsules a part. I llavors això va fer que jo tingués bastant clar que volia, que volia parlar d'aquest tema. Em va semblar que, en fi, que era important. Les primeres avantguardes m'interessaven moltíssim, sempre m'han apassionat, trobo que és una època efervescent que m'hagués encantat estar per anar picant de tot arreu, no? Perquè trobo que, no sé, em sembla una època brutal, brutal, brutal. Ja no parlo dels anys 20 només, sinó de totes les primeres avantguardes, no sé, meravellós, o sigui, jo sentia com una espècie de vocació brutal cap a aquesta època. I llavors vaig tenir clar que volia parlar d'una dona artista d'aquell moment, val? I llavors vaig tenir la sort que em van col·locar amb una professora que ja tenia molta sensibilitat envers d'aquests temes, i res, vaig triar fer el treball d'una dona artista, que és la baronessa Elsa von Freytag-Laringowen. Que s'ha d'agafar aire per dir aquest nom. La baronessa Elsa von Freytag-Laringowen, que segurament, a més ho dec de pronunciar, no sé si ho pronuncio gaire malament, si hi ha algú per aquí que sàpiga alemany, doncs que m'ho digui. Vaig decidir fer una biografia artística d'aquesta dona artista, una mica, per mi, jo no entenc fer les coses sense una mica d'acte revolucionari darrere. I per mi triar una dona artista no deixava de ser un acte revolucionari, perquè era una cosa que havíem tocat molt poc a la carrera i no entenc com es podia haver tocat molt poc tenint en compte que les dones som la meitat de la població, m'explico? No és que, o sigui, som tractades com una minoria, però no som ninguna minoria. A part, les minories no han de ser tractades com a minories, tampoc, no? Bueno, la qüestió, que llavors vaig començar a investigar. Òbviament, això quan comences un treball d'investigació, molts ho deveu saber, comences com pensant que serà d'una manera i tot el treball i tot després va evolucionant i s'acaba convertint en una altra cosa, no? Jo al principi tenia com unes hipòtesis i unes coses que em pensava que el treball aniria per allí o el que investigaria i el que trobaria aniria per allí i al final va anar cap a una altra banda. Per cert, us deixaré fotos de la baronessa perquè l'heu de veure. Aquest vídeo no vull que se centri en la vida de la baronessa. Si estiguéssiu interessades o interessats en saber més coses de la baronessa, puc fer un vídeo parlant de la baronessa i m'encantarà parlar de la baronessa. Però jo, en aquest vídeo, bàsicament el que vull parlar és de les conclusions que jo, com a dona feminista, he tret estudiant la vida d'una dona artista, no? Per començar, quan vaig començar a llegir de la baronessa vaig veure que la majoria de les persones que havien estudiat a la baronessa eren dones. O sigui que les dones tenim més sensibilitat cap a la història d'altres dones, el qual no hauria de ser així. O sigui,
tothom hauria de tenir sensibilitat cap a la història de les dones, no perquè siguin dones, sinó perquè han sigut artistes, igual que tens sensibilitat cap a la vida d'artistes, jo què sé, com Picasso o Dalí, que tots sabem qui són. Doncs em va sorprendre això, veure que jo bàsicament totes les biògrafes que llegia eren dones i els homes que havien tractat a la baronessa ho havien fet des d'una altra òptica, o resumint el que ja havien fet les biògrafes, que això passa molt a la historiografia, quatre pinzellades ràpides d'amb qui s'havia anat al llit la baronessa i amb qui s'havia deixat d'anar al llit la baronessa, que això, doncs, bueno, ens hauria d'interessar de la mateixa manera que ens interessa si ho estudiem d'un home, no? Picasso va estar amb 40.000 dones, doncs no hauria de ser rellevant. O hauria de ser dintre d'uns paràmetres comuns tant en homes com en dones, perquè al final a tots ens agrada saber els cotilleos de la vida de tothom, però no perquè siguin dones les jutjaràs d'una manera i no perquè siguin homes els jutjaràs d'una altra, o sigui, és a dir, no seran putes i don Juanes, m'explico? Hi ha moltes maneres de dir-ho, hi ha moltes maneres de veure-ho i no ha d'haver-hi una diferència en aquest sentit. Després també em va indignar molt pensar de la manera que jo havia estudiat a les dones artistes, que es pot considerar que no les he estudiat, però em va indignar molt veure això, que jo les havia estudiat com a monogràfics, i jo penso que el verdader acte revolucionari estaria en col·locar-les a la història en total naturalitat. És a dir, doncs avui dimecres parlem de tal i el dijous parlem de la qual. Sabeu què us vull dir? Que no faci falta fer monogràfics o classes específiques per les dones artistes, sinó col·locar-les dintre de la historiografia amb total naturalitat. Que això no vol dir que quan les col·loquem amb total naturalitat no fem visible la discriminació i tot el temps que hem tardat en col·locar-les de manera natural a la història. Òbviament això s'ha d'explicar, però penso que fer monogràfics només de dones artistes potser ara és necessari perquè s'han de visibilitzar, llavors ara potser és la manera de visibilitzar-les, però un cop aquesta feina inicial estigui feta, col·loquem-les dintre de la història amb total naturalitat. Col·loquem a les dones científiques, col·loquem a les dones que han sigut importants a nivell històric amb total naturalitat a la història i adonem-nos de la quantitat de dones que han estat silenciades, també, i de la quantitat d'idees que s'han apropiat homes que realment han sigut de dones, perquè això també passa molt i després entrarem en aquest punt. També vaig veure que, per exemple, a mi em va agradar molt veure que la baronessa al principi de la seva vida, quan era jove i guapa i sexualment potser més activa, ella, no sé si ara estic desenfocada, ella es relacionava més, potser tenia amigues, però es relacionava molt amb homes perquè se n'anava al llit amb homes, no? Perquè li agradaven els homes, no li agradaven les dones. I això, i en canvi quan ella comença a fer-se gran i a nivell artístic té batxes i la vida es posa una mica més fotuda, qui l'ajuda i qui està per ella són les seves amigues, no? I per mi això va ser molt revelador, veure com quan a la que ella passa de certa edat, qui l'ajuda són les amigues, i com ella en les cartes que escriu i tal, ella recull que ha demanat ajuda a homes amb els que se n'havia anat al llit i amb els que havia tingut certa relació d'intimitat i no havien respost per res per ella, no? O havien respost molt poc al principi i després se n'havien cansat quan havien vist que no li traurien profit, que no estic dient que els homes siguin així, ni molt menys, només estic fent la reflexió feminista de la importància que són les relacions entre les dones i ajudant-nos entre nosaltres, que no estic dient que els homes sigueu dolents, ni molt menys, al contrari, a mi m'encanteu els homes, per tant, no puc pensar això de vosaltres. Després, per mi, també va ser com a molt rellevant veure, estudiar amb l'excusa del TFG tots aquests noms de dones importantíssims que jo no havia tractat i adonant-me'n realment de lo que és la història, no? Perquè així molt ràpidament, la baronessa era íntima amiga, era amiga de Duchamp, que Duchamp és el senyor de l'orinal, que us deixaré alguna foto. Llavors, què passa amb aquest orinal? Aquest home, segons la historiografia clàssica, va plantar aquest orinal i va dir que havíem arribat als límits de l'art perquè ara aquell orinal era art. Llavors així neix l'art conceptual i aquest home feia els ready-mades, que són aquestes peces que podrien estar a la brossa, que tu les col·loques boniques i dius que són una obra d'art. Llavors aquí plantegem això, els límits de l'art, comença l'art conceptual, etc. I als Estats Units, Duchamp és una figura clau de als Estats Units i aquí, però com que això comença als Estats Units perquè això ens col·loquem als Estats Units, doncs és com una figura clau. Doncs resulta que aquest orinal, que és l'orinal de Duchamp, que és mundialment conegut i que és com
la peça del segle passat més important, doncs resulta que no era de Duchamp, aquesta peça és de la baronessa, i tots aquests llibres que he llegit doncs proven aquesta tesis i és realment cert. L'orinal no és de Duchamp, és de la baronessa. Però, i això els historiadors ho saben, i la historiografia això ho sap, i ja ha quedat reconegut, però l'engoliment, la política que hi ha també envers l'art i la historiografia és tan gran, és tan grossa, que impedeix que realment això s'estudi tal com és, perquè jo, a Història de l'Art, quan vaig estudiar l'orinal de Duchamp, el vaig estudiar com l'orinal de Duchamp. I 3 anys després, quan vaig haver de fer el TFG, vaig descobrir per mi mateixa que no era l'orinal de Duchamp, era l'orinal de la baronessa. Creia que era com important explicar-ho, perquè per mi ha suposat una mica un daltabaix. A vegades el feminisme fa una mica de mal, perquè te n'adones de coses que a vegades no vols veure, i te n'adones a vegades de coses que no... que penses, joder, merda, m'ha passat això, no? I per què m'ha hagut de passar això? Doncs passa una mica igual amb la historiografia. Quan comences a estirar del fil i descobreixes totes aquestes coses, a part de tenir una mica un daltabaix bèstia, perquè dius, Déu meu, he estudiat una carrera que dura 4 anys i han sigut 4 anys de mentides, saps? A part de que tens un moment aquest punt que t'explota el cap. Però bueno, al final penso que el que és important és aprendre a ser molt crític, i al final tots els llibres, no? I això és com quan compres el diari, que tu pots triar un diari de dretes o un diari d'esquerres, i llavors doncs, tens la realitat com t'agrada tenir-la, no? Igual que si encens la tele, doncs mira, pots posar Telecinco, pots posar TV3 o pots posar la 1 i la realitat te l'explicaran de forma completament diferent. Però, per tant, penso que és molt important no quedar-te amb la part bonica de la història o la que tu te fa sentir còmode, sinó dintre d'uns límits també posar-te tu mateix una mica entre les cordes, no? De dir, hòstia, doncs, aquesta persona m'ho explica d'aquesta manera, aquesta persona m'ho explica d'aquesta altra. Vaig jo a escriure mentalment o realment com jo ho visc i com jo ho veig i la meva experiència. Per tant, penso que això que diu el Borja Vilaseca, no? De todo lo corroboremos con nuestra experiencia, doncs en el cas de la historiografia no podem viatjar en aquell moment, perquè la màquina del temps que jo sàpiga encara no està inventada, who knows, potser en el futur, però sí que crec que és important, doncs, llavors, on trobem la història en els llibres, doncs que triem molt bé els llibres que llegim i no ens quedem mai amb la primera història, perquè jo si m'hagués de quedar amb la primera història, doncs la història de l'art per mi seria absolutament masculina, estaria plena de... estaria, impregnada 100% pel patriarcat i jo com a dona que estudia història de l'art no m'hi veuria representada, m'explico? I les dones hi som, i hem estat sempre, vull dir, hem estat sempre i sempre hem pensat i sempre hem fet coses fantàstiques i les dones tenim serveis meravellosos, al igual que el tenen els homes, no? Llavors, penso que és molt important que fem un esforç i mirem les coses des del màxim nombre d'òptiques possibles i això. Llavors, també penso que com a home això no s'ha de veure com un atac, perquè no és un atac, és senzillament observar les coses tal com són i comprendre. Per mi ha sigut molt important veure lo política que és la història de l'art i al final lo polític que és tot, per tant, lo personal també és polític. Aquesta frase, com ja sabeu, no és meva. Per tant, és vital estar molt ben informats i no quedar-nos amb la primera versió de tot el que ens expliquen. Bueno, i no sé si aquest vídeo us haurà agradat o què, no sé si voleu que faci més vídeos posant-me en mi paper d'historiadora de l'arte o us avorreixen perquè realment, és una mica un contingut que apareix així per art de màgia, però tenia la necessitat una mica de reivindicar això, no? Que les dones existim i hem existit sempre. I en aquest cas, jo la connexió que he sentit amb la baronessa quan l'estudiava ha sigut molt bonica. He disfrutat, he gaudit moltíssim estudiant-la i si us agradaria que fes un vídeo explicant qui va ser la baronessa, jo estaria superfeliç potser no seria tan llarg com aquest, però amb uns 10 minuts o així m'agradaria molt explicar-vos qui és la baronessa i el que ha representat per mi una miqueta estudiar-la. Bé, fins aquí aquest vídeo. Com sempre, dir-vos que em trobeu a Instagram, pilarmontoliu13, que us subscriu al canal, por fi, que aquest diumenge, com cada diumenge, hi haurà nova meditació. I els dijous sempre hi ha un vídeo que tant pot ser a YouTube com a Instagram. Depèn una mica del contingut del vídeo. Aquest, com que és llarg, doncs està a YouTube. I si són més curtets o més ràpids, estan a Instagram. O sigui que us animo a seguir-me per allà perquè estic superactiva. La veritat és que no paro.
En fi, també tenim el Que la Vilma podcast, on també parlo, doncs això, de la universitat també he fet un podcast que parlo de la universitat, o sigui que també us animo a passar-vos per allà. Per la meva part, us envio un petó super fort, donar-vos les gràcies i m'agradaria que em deixéssiu les vostres opinions d'aquesta subject per aquí baix als comentaris. Un petó, adeu!